Posa una cartolina a sobre de l'altra i fes una marca a la part ampla, que fa 65 centímetres, a la meitat, a 32 centímetres i mig. Marca-ho també a l'altra cartolina. Ara dibuixa una línia diagonal des d'aquest punt fins a cada cantonada del paper. Fes-ho també amb l'altra. I finalment, retalla els triangles. Abans de seguir treballant, assegura't de fer una marca al centre de la base de cadascun, per no confondre't amb la seva orientació més endavant. La marca ha d'anar a la part que no has retallat. Seguim. Obre el rotlle de paper Pinotxo i marca els punts que necessitis per fer una línia vertical i retallar un tros de 23 centímetres d'ample. Ara fes 3 marques a 17 centímetres cadascuna. Doblega el paper per allà on has fet la marca i després obre'l. Retalla per on t'han quedat els plecs. T'han de quedar 3 trossos de paper Pinotxo, de 17 centímetres per 23 cadascun. Ho tens? Doncs ara repeteix el patró fins a fer-ne 25. Agafa un dels 25 trossos i estira'l amb les dues mans. Posa un rotlle de paper de vàter a sobre, amb la mateixa orientació que el paper verd, sobretot, i deixa 3 dits a un dels costats sobrants. A l'altre costat hauria de sobrar una mica més de tros. Introdueix-lo dins el rotlle amb cura, mentre el fas rodar. Assegura't d'agafar una llaminadura i posar-la a dins abans de fer el mateix per l'altre costat. Repeteix l'operació fins a tenir els 25 rotlles de paper embolicats en paper verd i amb una llaminadura a dins. Tornem a les cartolines. Col·loca la verda sobre la vermella, fixa't en les marques que has fet a les bases, han d'anar juntes. Dóna la volta al triangle verd i posa-hi cola blanca, deixant uns quants centímetres secs a la base. Posa-hi una ratlla a la base del vermell i enganxa'ls com t'ho mostrem al vídeo, deixant marge a la part superior perquè es vegi una part de la cartolina vermella. Anem a enganxar els rotlles de vàter embolicats. El més important és on col·loquem el primer. Guia't amb la punta de dalt dels triangles per enganxar el primer rotlle al centre de la base. Posa cola on hi ha la junta del paper crespó. Tot seguit, hauràs d'enganxar 4 rotlles més a cada costat per fer la primera fila. Després només queda enganxar la resta de rotlles per ordre, mirant de construir una pila triangular. Els rotlles van un a sobre de l'altre, formant columnes. La primera fila, la de baix, tindrà 9 rotlles, la de sobre 7, després 5, 3 i per últim 1. Ja només queda escriure els números de l'1 al 25 als gomets i enganxar-ne un a cada rotlle per ordre. Posa-hi un puntet de cola per assegurar-te que no caiguin pel camí. Si vols, pots escriure un missatge nadalenc, segur que serà molt benvingut per aquell qui ho rebi. Moltíssimes gràcies per col·laborar amb Ais Ajuda i amb les persones que rebran aquests calendaris d'Advent solidaris per Nadal. Ens encantarà rebre una bona fotografia dels resultats per poder-la penjar a les nostres xarxes. Bon Nadal a tothom!